Product Market Fit. Què és això? El Product Market Fit és una zona on conflueix el producte amb el mercat. Per què sorgeix aquesta idea? Si us heu alguna vegada plantejat el per què un producte costa de vendre en un mercat, per què costa tancar un contracte amb un proveïdor, per què el cicle de venda és molt llarg, la resposta és perquè aquest producte no ha estat dissenyat o co-creat amb el mercat. El Product Market Fit el que busca és precisament construir aquest pont entre la solució i el mercat. Davant un mercat que ja té alternatives, que ja té formes i maneres de fer i de respondre a certes necessitats o problemes, el que fem és construir el que Google defineix com 10x, és a dir, solucions que millorin les circumstàncies actuals en un mínim d'un factor de 10. Com es fa? La primera fase és entendre el mercat. Com ho fem, això? Li fem entrevistes, li fem enquestes, parlem molt amb ell. Segona part, llancem hipòtesis. Aquestes hipòtesis ens permeten moldejar el model de negoci, escollir certes funcionalitats per davant d'altres funcionalitats, escollir canals de comercialització que poden ser millor fit per un segment determinat. Després anem a la tercera part, que és la de la construcció de la solució. Per últim, validem aquesta construcció i la validem a través de tests A/B o bé a través del propi ús que en fa el client d'aquesta solució. L'eina que us recomanem a utilitzar per tal de construir aquest Product Market Fit es diu el Product Market Fit Canvas. Dividirem el Canvas en dues parts. La part que ve abans de la implementació d'aquesta solució al mercat i la part que ve després. Estudiarem en primer lloc el Who, que és a qui dirigim. La segona part ens permet construir el why, el per què, quina és la necessitat a la que nosaltres estem responent. En tercer lloc seria el how, com ho fem, com fem arribar aquesta solució al nostre client. I per últim tindríem el what, és a dir, què és en última instància el que estem oferint, que bàsicament és l'experiència d'usuari. Una vegada l'hem implementat, què és el que estudiarem? Bàsicament tornem a tenir quatre fases. Primera, quines són les alternatives que té aquest públic objectiu, aquest segment? Segona, quines són les essències? Quines són aquelles característiques essencials que millora en un factor de 10 o més l'experiència d'aquest client? En tercera posició, el What's in it for me, que seria bàsicament el canal a través del qual nosaltres fem arribar aquest producte, què guanya? I per últim, mètriques. Quines mètriques utilitzarem i poden fonamentar que realment estem generant valor i que aquest valor està arribant al públic objectiu al qual nosaltres estàvem adreçats. 1. Per molt que coneguis el teu producte, l'última paraula el té el client. Per tant, escolta'l, entrevista'l, fes-li enquestes, parla amb ell. 2. Millor que una gran solució amb molts recursos i amb un potencial immens és una solució concreta que encaixi perfectament amb un públic objectiu concret, que ens permeti un creixement constant i eficient a nivell de recursos al llarg del temps. Per tant, ho crea amb el teu client. 3. Si dissenyes les teves solucions basant-te en el feedback que et dona el teu client potencial, no només trobaràs una millor solució, sinó que el teu client automàticament es fidelitzarà i passarà a ser del teu comprador el teu millor venedor. 4. Dissenyis el que dissenyis, intenta que respecti la fórmula 10x, que vol dir l'experiència d'usuari, proposta, ha de millorar al mínim 10 vegades la ja existent al mercat. Si no, el teu client no mirarà cap a on ets tu. 5. No tinguis por a canviar res de la teva idea inicial. En última instància, a qui li ha d'agradar és el teu client. Si has de canviar de canal, de preu, fins i tot d'acabats, de funcionalitats, canvieu. No passa res.